Per aquesta primera edició vam acabar decidint que seria adequat acotar el rang d'edat només a la primària, però llavors per una mica amb les professores d'infantil també ens feia molta il·lusió que els petits poguessin participar, llavors vam acabar decidint que el pessebre estigués destinat als alumnes d'entre P3 fins a 6è de primària. Així la selecció es va fer enviant un correu a totes les famílies de l'escola amb un formulari en el qual es podien apuntar si volien participar o no en el pessebre vivent, i on també preguntàvem si les famílies estaven disposades a implicar-se d'alguna manera, doncs, aportant material, col·laborant en la construcció de decorats pel pessebre vivent. I llavors, com que també volíem una part d'implicació de l'ESO, i a l'ESO hi ha així com també activitats extracurriculars com la coral, amb alumnes de contacontes o de teatre, llavors també vam demanar la col·laboració a l'alumnat de la coral de l'ESO perquè hi hagués una petita interpretació de cançons de Nadal, i alumnes de teatre perquè ens fessin com la introducció al pessebre vivent. I la resposta, la veritat, és que va ser molt positiva, i així ho hem aconseguit, no? Un pessebre d'aquesta mida i amb tants alumnes participant i amb tantes famílies implicades. A mitjans del mes d'octubre aproximadament van rebre els pares un correu informatiu per part de l'escola sol·licitant ajuda i voluntaris i quins nens s'apuntarien per fer un pessebre commemoratiu per la celebració del centenari. Hem estat uns quants pares de tot el cicle. El correu el vam rebre a mitjans del mes d'octubre, però sobretot al cicle... A finals del mes de novembre vam començar amb tots els preparatius. Quan fa tres setmanes que ens vam reunir començar a donar-li forma una miqueta al tema del pessebre, mai vam imaginar que arribaríem al que hem arribat ara mateix. Vam tenir el llistat d'alumnes que participàvem, ens vam dedicar a distribuir en quines escenes estarien millors alumnes per al volum que eren. Llavors, si comptàvem amb uns 50 nens infantil, doncs vam decidir que participessin entre angelets, ovelletes i pastors, i així vam anar distribuint l'alumnat. I també, per conseqüència, el seu respectiu professorat, tant de tutors com especialistes. Una vegada sabíem què havíem de fer de decorat o com volíem més o menys encarrilat, què volíem en cada escena, a través del formulari les famílies també havien contestat si estaven disposades a ajudar-nos, ens vam posar en contacte amb elles i els vam anar dient una mica el que necessitàvem, no? Si necessitàvem caixes de fruita, si necessitàvem palets, si necessitàvem fusta, i d'aquesta manera amb les seves tutores s'anaven comunicant, inclús quedaven algunes tardes a l'escola per ajudar a fer decorat. La valoració final del pessebre vivent és realment molt positiva. No ens esperàvem l'afluència de gent, centenars de persones venien a veure el pessebre, gent de l'escola, gent de fora de l'escola, famílies que feia molt que no passaven i deien quin canvi a l'escola Montserrat, feia anys que no venia com a alumna i ara quan la torno a veure hi ha molta diferència en les obres que s'han fet, de millora, en com hem decorat tota l'escola. I els pares, quan anaven passant, tots sortien amb una cara d'alegria increïble. I això cap al professorat, cap a les famílies que han participat, cap als alumnes, doncs era molt satisfactori, perquè totes les hores de dedicació que hem estat tenint aquestes últimes setmanes amb el pessebre vivent doncs han sigut moltes, i l'esforç es veu recompensat amb la gran participació de famílies que venien a veure el pessebre vivent. Realment estem molt contents, ja no només per la gran quantitat de gent que ha vingut, sinó també per l'esforç que hem fet i la unió que hem fet escola, família, alumnes, i com ens hem involucrat tots, com hem vist com quan treballem units i plegats podem fer coses realment magnífiques i molt grans, i aquesta és al final amb el que ens quedem, no? La sensació final de dir, ha sigut unes setmanes, no? Aquest últim tirón, doncs unes setmanes de molta feina, de dedicació, d'hores extres, de tardes aquí pintant i retallant, però al final t'emportes aquesta sensació de dir, val la pena quan treballem plegats per fer escola, per fer ciutat, per fer créixer Rubí, per fer créixer l'escola Montserrat. La valoració aquesta tarda d'aquesta exposició del pessebre vivent que per primera vegada fa l'escola Montserrat, aprofitant el centenari com un esdeveniment clau en el centre d'aquest curs escolar, doncs és una valoració molt positiva. Val a dir que és una feina exhaustiva de moltes persones, tant de pares com de professorat com d'alumnat, i que d'alguna manera considerem que ha estat tot un èxit, ja que ha estat atapeït
durant tota l'estona, des de primera hora que vam obrir a quarts de cinc, fins ara mateix, que ja estan entrant els últims grups, i jo calculo que haurà hagut unes 500, 600 persones que han anat passant al llarg de tota d'aquesta hora i mitja, i això considerem que és tot un èxit. Tot un èxit de participació i tot un èxit de creativitat, de posada en escena, i de resultats de molta qualitat, de molta envergadura. I això, bueno, esperem que tingui la seva projecció de futur i que ens permeti, doncs, catapultar aquest pessebre vivent durant molts anys més, durant 100 anys més, si més no.